Seguim avui amb l'impacte psicològic dels mapes. No és estrany que qualsevol nació, qualsevol projecte polític, una de les primeres coses que fa, i més fonamentals, és dibuixar un mapa. Perquè el mapa crea una figura mental, que te fa pensar en quin és el teu territori. Per exemple, en el nostre cas, el moment en què en Ballester Canals va crear aquest famosíssim mapa dels Països Catalans, va aconseguir això, generar una imatge, generar una idea col·lectiva de quin és el teu país fent servir la cartografia. Joan Fuster deia que això havia estat la maniobra més important i més eficaç del catalanisme en molts anys. Ho intentaré explicar tocant un país dels més sorprenents que n'hi ha avui en dia, que és la Transnístria. La Transnístria és aquesta franja que n'hi ha al... Això és Moldàvia. Això és Moldàvia. Això és Ucraïna. Això és Romania. I dins de Moldàvia n'hi ha una petita zona a l'altra banda del riu, que és aquesta, que en el seu moment, quan Moldàvia es va fer independent i volia unir-se a Romania, perquè al final romanesos i moldaus són el mateix, parlen romanès tots ells, la gent d'aquesta àrea que era més prorussa es va separar, va proclamar una república independent que avui en dia continua funcionant i que ha guanyat molta importància amb la guerra d'Ucraïna. Aquest és el mapa que més o menys tothom fa servir, és a dir, dins del mapa de Moldàvia dibuixes una àrea que té una situació especial. Però si tu vols crear la imatge de que tu eres un país per tu mateix, no una part d'un altre país, aleshores has d'inventar-te alguna cosa i els presentaré diversos models, diverses proves que ells han fet. Aquest és el mapa que actualment fan servir normalment per dibuixar-se ells mateixos. Quina diferència n'hi ha? Molt evident. La Transnístria ja no està referenciada per ningú. Aquí hi ha Moldàvia, aquí hi ha Ucraïna, ells estan al mig, ja no és part de Moldàvia. És un intent bastant reeixit de representar-te a tu mateix com un estat independent sense tindre en compte la resta. Ara, n'hi ha una fotografia que m'agradaria ensenyar, tot i que la qualitat és reduïda. És una fotografia que vaig fer jo fa bastants anys en una això oficial del govern de la Transnístria, perquè em va cridar molt l'atenció aquest mapa. Fixeu-vos que és un mapa que aquí hi ha Ucraïna, Moldàvia no existeix, no està, la Transnístria sí, però a més la Transnístria toca a una zona de color blau, que en aquesta representació, i insistisc en que lamente que no és una bona fotografia, en aquesta representació gairebé sembla que Moldàvia té una costa al mar. Per què? Perquè molts països donen a la mar i la mar és una frontera natural i ells, per tant, el riu, que en absolut en cap moment té una amplada equivalent a això, el pinten així com si fos la mar i amb això intenten crear la imatge absolutament contrària a aquesta altra. És a dir, si aquí la imatge és de dependència, aquí el Transnistria està integrat dins de Moldàvia, aquí la imatge és de la màxima separació. N'hi ha un mar, que en realitat és un riu i tampoc pas un riu tan gran, que separa els dos territoris. No és el cas d'aquest usar el mapa del país, a vegades fins i tot s'ha arribat a usar en la bandera també amb implicacions. Xipre, la bandera de Xipre, és aquesta. Xipre és un territori conflictiu entre la majoria grega, hel·lènica i la minoria turca. I quan es van fer independents del Regne Unit,
van dubtar molt quin tipus d'emblema usar, què fer servir, i van acabar fent servir el mapa de la illa, intentant donar aquesta sensació de que tot Xipre és un. Clar, la realitat de Xipre és aquesta ara mateix. Xipre és un país partit en tres trossos. N'hi ha allò que controla la República de Xipre i que forma part de la Unió Europea, que és aquesta zona en gris. La zona de color rosa, que teòricament forma part de la Unió Europea, en la pràctica no té cap dret a la Unió Europea i és una república turca reconeguda només per Turquia. I després aquests enclaus, que són enormes bases britàniques que van quedar després de la independència i que encara avui són possessió del Regne Unit. Xipre, la República de Xipre, continua reivindicant la unitat de Xipre, però Xipre del Nord no. Xipre del Nord, la República Turca de Xipre del Nord, no té cap interès en controlar el conjunt de l'illa i així la diferència de banderes és molt evident. Ells remarquen que són turcs, ells remarquen la unitat d'una illa que no existeix. Els mapes, per tant, també es poden utilitzar de manera constant per a influir psicològicament en la imatge que cadascú té del seu propi país.